Bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgo. Avui sóc al barri de Sant Salvador de Tarragona i m'acompanya la Marina Rebull, que és la dinamitzadora de la Biblioteca de les Coses, que és bàsicament on som. I per què som aquí? Doncs perquè avui, aquí a la Biblioteca de les Coses, han organitzat un taller de decoracions nadalenques sostenibles. És així, Marina? Sí, és així, és així. La gràcia està en intentar fer un Nadal del Nadal algo sostenible i reutilitzar prendes de roba que tenim en desús a casa i d'aquesta manera pues, estalviar una mica la petjada que, pues, que generem. I què podem fer amb aquestes peces de roba reutilitzades? Bé, pues, la idea és poder aprendre a fer o boles de Nadal o algun tipus de penjoll per a l'arbre, fins i tot embolicar els regals. Precisament, no? Potser el Nadal és una de les èpoques de l'any on més consumim, és per això que heu decidit tirar endavant aquesta iniciativa? Sí, és una de les coses que ens vam estar plantejant des de la Biblioteca de les Coses, fer del Nadal com la cosa més sostenible possible. I, per tant, vam tenir en compte les dades de que per cada paper de regal 3,5 se produïen 3,5 quilograms de CO2, una xifra que era com bastant impactant, i vam dir com podem pal·liar-ho i vam pensar en això. I com funcionen aquests tallers? No? Com els organitzeu? Com arribeu a la gent? I un cop ja estem fent el taller, com és un taller a la Biblioteca de les Coses? Bé, doncs la idea inicial sol sortir de les fareres, les noies del Far Cooperatiu, i després des de la biblioteca com a que ho implementem i anem com a donant-li una mica de forma a això, no? Després els tallers s'intenten comunicar via WhatsApp o pel Gmail de bibliocosestarragona.cat i pues res, sobre una miqueta sobre la marxa anem muntant les taules, a veure qui s'apunta i si no la gent sap que de l'horari entre 3 i 6 pot vindre quan vulgui i participar-hi. La Biblioteca de les Coses està oberta cada dia de dilluns a divendres de 3 a 6? No, la Biblioteca de les Coses actualment està oberta els dijous i els divendres. Els dijous pel matí de 9 a 1 i els divendres de 3 a 6. I ara parlem, no, d'aquest taller de decoracions nadalenques sostenibles, però la Biblioteca de les Coses no és només això. Quina és la funció de la Biblioteca de les Coses en general? La Biblioteca de les Coses té com una funció una mica pedagògica de fer una mica d'hincapié, no, en les persones en què compartir és algo que abans se feia molt i que ara com a que s'havia oblidat, i per exemple donar-li funcions a coses que tenim a casa, com ara un taladro, que s'ha estimat que la seva vida útil és d'uns 13 minuts, o sigui, és algo molt, molt fort, doncs nosaltres intentem tenir aquestes coses per a que la gent simplement vingui a utilitzar-les i a com a alquilar-les, no, aquell període de temps necessari, i després pugui deixar-ho per a que una altra persona pugui fer la funció. Perdona. No, he dit, des de quan existeix la Biblioteca de les Coses aquí a Tarragona? Farà com un any o així, i fa uns quants mesos ja que hem començat com a fer altres tallers, tipus mercat de roba sense diners, mercat escolar sense diners i això. Tot s'intenta que vagi encarat a aspectes socials, insostenibles. Sí, sí, s'intenta que sigui algo com així, sí. I comentaves, no, que les fareres, no? Són elles també les que d'entrada van tirar endavant aquest projecte? Sí, són elles juntament amb la Fundació Ariadna, que van fer com una unió i va sortir una sinergia molt, molt interessant. Parlem tota l'estona, no, d'economia social, comunitària, sostenibilitat. Quina és la importància de que en l'actualitat, no, sorgeixin projectes com aquest, com la Biblioteca de les Coses, on hi hagi espai, no, per la sostenibilitat i dedicats expressament a això? La importància, sobretot, de saber que estem en un sistema capitalista que el que intenta és tindre-ho tot, que consumisques tot, que cada vegada vulgues més, noves modes, obsolescència programada, i d'aquesta manera pues, intentem compartir tot el contrari, que sigui la forma de compartir, intentar reutilitzar al màxim el que tenim. A banda, no, d'aquest sistema econòmic que sigui doncs, comunitari i tal, també fomenta, no, el compartir entre persones, no, aquest valor? Sí, és essencial. I parlaves, per exemple, del taladro, no, que té 13 minuts de vida i que és molt, molt curt. No sé quins són altres objectes que podríem trobar aquí. Bé, doncs, per exemple, tenim elements de com de la indústria, tipus panificadores, talladores d'embotits, que pots utilitzar en moments donats, cadires de rodes,
crosses, són coses que potser en un moment donat necessites per un període curt. I si necessito una d'aquestes coses, quina és la manera en la que jo puc agafar-la de la biblioteca? Doncs la millor forma és fer-te sòcia per un preu que són 5 euros a l'any i després d'això, per cada cosa que agafaràs, pagaràs 1 euro o 2 a la setmana. És com un preu simbòlic, no? de que tens allò. Funciona, com, bueno, com indica el seu nom, no? Com una biblioteca de llibres, però en comptes de llibres... Té coses. I per altra banda, no? Hi ha l'altre aspecte, que és igual que pots anar a buscar coses, també pots cedir-ne tu. Exacte, la gent pot vindre aquí i portar qualsevol cosa que tingui a casa que cregui que pot ser útil i ja estaria. Doncs ja ho sabeu, aquesta tarda hi ha aquí el taller de decoracions nadalenques sostenibles, aquí a la Biblioteca de les Coses, però la Biblioteca de les Coses, una entitat, no?, social que intenta, doncs, fer que les coses tinguin un període de vida més llarg. Ho hem parlat amb la Marina Rebull, que és la dinamitzadora d'aquest espai, i res més, ens veiem a la propera furgó. Adeu. Adeu.